El Club Bàsquet Vilafant, creat l'any 1997, ha presentat els seus equips per a la temporada 2013-2014. En un acte celebrat el dissabte 12 d'octubre, els 150 jugadors i jugadores dels 12 equips han saludat la seva afició, que omplia el pavelló de Vilafant. Les novetats d'aquest any en el nostre club han estat que passem de 8 a 12 equips i principalment la que destaquem més és que incorporem un fisioterapeuta al club i que hem donat una aplicació per mòbils del bàsquet Vilafant perquè tothom estigui al dia de les nostres activitats, tant horaris de partits com les cròniques dels mateixos. Bàsicament continuem amb la mateixa filosofia, que és la de formar jugadors i persones i a disfrutar del bàsquet treballant. Aquest és el nostre principal objectiu. L'alcaldessa ha destacat els valors educatius que comporta l'esport. Estem molt contents d'estar aquí avui acompanyant el Club Bàsquet Vilafant en aquesta presentació de la temporada 2013-2014. Satisfets perquè veure un pavelló com el nostre ple d'esportistes, diguéssim, i de familiars que emplenen totes les grades, realment per l'Ajuntament és una gran satisfacció. Agrair al club la feina que està fent, amb tota la mainada i també ressaltar, i això és el que jo he parlat en el meu discurs, els valors educatius i de formació que comporta l'esport i el bàsquet en concret i encoratjar a la Junta i a tots els monitors, col·laboradors i a tots els entrenadors a continuar amb aquesta tasca per molts anys més. És importantíssim veure aquesta massa social que han creat, que hi hagi tots els pares, les mares, els familiars, que a més hi hagi aquesta unió entre els equips, veure que els equips inferiors estan entrenats per jugadors i jugadores dels equips superiors. Això vol dir que és una entitat viva, és una entitat que va progressant i ho veiem amb el número d'equips que s'han incorporat aquest any i això a nosaltres a la federació, que estem al servei dels clubs, ens dona una força importantíssima perquè vol dir que el bàsquet gironí amb clubs com el Club Bàsquet Vilafant va creixent i va tenint una representativitat molt important en l'àmbit del bàsquet català. Per tant, nosaltres no ens queda més que felicitar a tota aquesta gent, tant els de dalt com els de baix que col·laboren amb això, que a més ho fan amb aquesta il·lusió i amb aquest sentit de l'esportivitat i del passar-s'ho bé a través de l'esport. I també no vull deixar de recordar-me en aquest moment de l'alcaldessa de Vilafant que tants esforços ha posat perquè puguin tenir aquesta instal·lació tan moderna i tan pràctica i que a més sabem que actualment estan passant molts i molts de problemes per unes qüestions de tipus de gestió de subvencions, però bueno, esperem nosaltres que es puguin solucionar. La federació sempre estarà al costat tant dels clubs com de les administracions que col·laboren i només desitjar que l'any que ve puguem tornar a estar aquí presents en aquesta presentació i veure com el Club Bàsquet Vilafant va creixent. A més dels 12 equips, 7 de masculins, 4 de femenins i un de mixta, el club compta amb una escola a la que hi ha apuntats uns 25 nens i nenes. La gran família del bàsquet a Vilafant s'ha fet la fotografia de grup.